Sara Reki. M'has espantat ben espantada. Au, tranquil, que no passa res. Mestre, n'està segur que anem en la bona direcció? Sí, del tot segur. Com en pot estar tan segur? Que potser ja hi havia estat. Seria molt llarg d'explicar. I tant. Molt llarg d'explicar. Què et passa, Kirillanshelo? No res. No t'amoïnis, Azalea. Au, anima't. Que si aquesta feina surt bé, seràs ajudant-me. Sí, és veritat. Deixa'm fer a mi. Ho dius de debò? Sí. I aquestes estàtues? Però tot això... Sí? Qui ho devia construir? Són restes que van deixar l'Stenjin. Ja hi som. Hem arribat a les ruïnes dels dracs. Dels dracs? Vés a saber què hi deu haver ara en aquest lloc. Escolta, no et sembla que ha arribat el moment que ens expliquis alguna cosa? Es pot saber què busquem? La carta per guanyar. Jo i l'Azalea. I què vol dir això? No entenc pas què vol dir. Espera't! Què ha sigut, això? Ha aixecat una barrera. Allò és una barrera, Volcat. Fa de portalada. Al capdavall, aquestes ruïnes les continua controlant la torre de l'Ullal. Però què fa, mestre? Vol dir que és gaire bona idea? Sortiu ara. Espases blanques de llum. Vinga, som-hi. Espereu-me! Què? Ruïnes de l'Stenjin. Jo almenys esperava trobar algun tresor magnífic. Doncs de tresor res de res. No s'obre de cap manera! Perds el temps. Les portes que no s'obren s'han segellat amb el poder dels dracs. Sembla tot igual que aquell dia. No acabo d'entendre què deuen amagar. Reki! Reki! Torna ara mateix! I això què és? Amb un forat així no calia que s'escarrassessin a fer barreres. Reki, vine cap aquí! I aquells d'allà què són? Es veu que devien portar alguna cosa entre les mans. Tens raó. Mireu, aquí sota hi ha una inscripció. Està escrit en l'alfabet dels bruixots. Vaja, així no podrem saber què hi diu. Partanders. Simplement Partanders. És això el que hi ha escrit aquí sota.
I vol dir sempre una altra cosa. O sigui, mestre, que vostè ja hi havia estat abans, aquí. Fa uns 6 anys, obeint ordres directes de la Torre de l'Ullal, l'Azalea i jo vam venir a fer investigacions i a protegir les ruïnes. Aquí vam trobar l'espasa i la vam dur a la Torre de l'Ullal. Bart... Kirin Angelo. No m'afrosis. Treu-lo d'aquí. És un objecte estrany. Multiplica els efectes de la bruixeria. És herència dels dracs. Els efectes de la bruixeria? Escolta'm, què et semblaria si ens el quedéssim per nosaltres? Però què dius? I si ens descobrissin? Si el portem a la Torre de l'Ullal, només el faran servir per experiments insignificants. Però nosaltres dos ens el quedarem i el farem servir per coses útils. A més, pensa que potser algun dia el necessitarem per multiplicar el poder d'un encanteri. Vull que el guardem nosaltres, aquest braçalet, per si mai arriba un moment així. Escolta'm, aquest braçalet algun dia ens pot ajudar a salvar la persona més important, per tu o per mi. Tot això que hem fet ha de ser un secret, d'acord? Sí, d'acord. Ensenya'm l'espasa, ara. Vigila, És l'espasa de Bartanders, un objecte excepcional de debò. És magnífica. Vés a saber quin poder té la bruixeria que hi ha amagada. I les inscripcions, Azalea, les saps desxifrar? Per desgràcia, jo tampoc les entenc. Tot i això, què me'n dius si provem quins efectes provoca?